amb aplaudiments als familiars dels polítics a la presó o que són fora d'Espanya i crits de llibertat, ha arrencat en la presa de possessió del nou govern de la Generalitat. Els familiars han tingut un paper protagonista en la cerimònia. Han llegit cartes escrites pels exconsellers de Puigdemont i que Torra volia incloure al seu equip. Després, un a un, els 13 consellers del nou equip de Quim Torra, 7 homes i 6 dones, amb bromes al càrrec. El primer, el vicepresident Pere Aragonès, el membre més jove de l'executiu català. Prometeu complir fidelment, d'acord amb la llei, les obligacions del càrrec que assumiu al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Amb la presa de possessió dels consellers, el Saló de Sant Jordi s'ha aixecat l'aplicació de l'article 155 de la Constitució. Un fet, ha dit Torra, que acullen sense eufòria perquè estan en fora d'allà a on volien arribar. Serem un govern per a tothom, som un govern per a tothom. Tenim un mandat republicà i també tenim un mandat per a servir amb decisió i tot l'esforç possible a una ciutadania. Torra també ha fet una crida al diàleg al nou president del govern espanyol. President Pedro Sánchez, parlem, enraonem, prenguem riscos, vostès i nosaltres, seiem a la mateixa taula i negociem de govern a govern. Aquesta situació que vivim no pot allargar-se ni un dia més. Ni PP ni Ciutadans han acudit a la cerimònia. La líder de l'oposició diu que no estan d'acord amb un govern que diu que el seu símbol és el llaç groc. Això nosaltres no ho podem acceptar, perquè el govern de la Generalitat ha de ser un govern per tots els catalans, no només pels que porten llaç groc legítimament. L'acte de presa de possessió ha acabat amb aquesta imatge. El govern català s'ha fet la tradicional fotografia a la Galeria Gòtica. El govern de la Generalitat s'ha reactivat avui després de 218 dies d'aplicació del 155. Ha estat després de la presa de possessió del nou executiu que s'ha reunit per primera vegada a la sala Tarradellas del Palau de la Generalitat. Una sala que no havia tornat a aplegar els membres de l'executiu català des del dia 24 d'octubre del 2017, dies abans de la proclamació de la independència i la posterior destitució de l'executiu de Carles Puigdemont amb l'activació de l'article 155 de la Constitució. Un fet que no s'havia donat mai a Espanya, fruit de l'acord al Senat del PP, PSOE i Ciutadans. Quim Torra ha anunciat que una de les mesures que prendran de manera immediata és engegar un pla per revertir els efectes del 155 i recuperar les lleis de caràcter social suspeses pel Tribunal Constitucional. Com a primers acords de la primera jornada de feina del Consell Executiu, la recuperació de les oficines del president i del vicepresident de la Generalitat i el nomenament dels secretaris generals, la segona línia de comandament del govern català.